projecte del Museu al Territori del Museu d'Art de Girona té el seu origen en el propi origen del museu, que és un museu de caràcter provincial. La majoria de les obres que conservem aquí són procedents de diferents indrets de la província de Girona. I en aquest projecte el que volíem era d'alguna manera simbòlicament retornar les obres al seu lloc de procedència, al seu lloc d'origen. Hem començat amb la pintura mural de Padrinyà, una de les poques pintures murals que conservem de Girona, del territori gironí, i l'hem volgut retornar a la petita església de Padrinyà. I aquí el que hem volgut fer és involucrant-hi tota la ciutadania del municipi de la Pera i de Padrinyà, les escoles, les associacions, les entitats. Hem volgut que es fessin seu aquest projecte i seva aquesta obra d'art que conservem en el museu i sobretot que entenguessin que sempre la podrien visitar aquí. Aquesta història comença en el moment que truco a la directora del Museu d'Art de Girona i li demano drets d'imatge per poder posar fotografies del Pantocràtor a l'església de Padrinyà durant la Festa Major de Padrinyà. Aleshores ella just em diu que estan fent un projecte que es diu el Museu al Territori i que es tracta de vincular la gent del territori amb les obres que tenen al museu. Li ofereixo tota la col·laboració possible, amb totes les ganes del món, s'agafa aquesta col·laboració i ràpidament, en qüestió de poc temps, estem fent aquest projecte en què es vincula el patrimoni del territori posat en el museu amb la gent del territori. Fem de pont, connectem tota la gent del poble amb els diferents col·lectius i ràpidament també hi ha molt bona resposta per part del poble i en qüestió de poc temps estem fent teatre a l'escola, estem fent visites de la gent gran al Museu d'Art, estem fent una excursió per les diferents zones del poble que hi tenen aquest tipus de patrimoni. Hi ha hagut molt bona resposta, hi ha hagut la gent orgullosa i contenta de conèixer i de saber més sobre el patrimoni que tenim, que és realment molt important. Aquí a la Pera, des de fa una mica més d'un any, fem una activitat que es diu Converses d'ahir a avui, amb la idea de que la gent gran pugui aportar informació de com era la vida abans i de diferents temes vinculats amb la vida del poble. Se'ns va presentar la possibilitat de participar en l'activitat del Museu d'Art de Girona, vàrem considerar-ho molt interessant i aleshores vàrem fer una recopilació d'imatges, vàrem fer una jornada destinada justament a aquesta activitat i també arrel d'aquesta activitat vàrem aconseguir omplir un autobús per anar a visitar el Museu d'Art de Girona, vàrem visitar el retaule de Púbol i les pintures de Padrinyà i posteriorment, després d'aquesta activitat que va tenir molt bona acceptació, vàrem fer una activitat a l'escola per presentar-ho als infants de la Pera. Aquest any la Jopepo, que és un grup de jovent que tenim aquí al poble des de fa generacions i que ens dediquem bàsicament a fer activitats pel poble, fa 50 anys. I aprofitant aquesta ocasió vam decidir intentar organitzar una activitat cada mes. I en concret, al mes de febrer, vam decidir de col·laborar amb el Museu d'Art de Girona per participar en un projecte que ens tocava molt de prop, que és aquest projecte que consisteix en acostar l'art d'aquí al territori al poble. Per fer-ho vam muntar una petita excursió a peu per les diferents esglésies del municipi, començant per Púbol, amb una breu explicació del retaule de Sant Pere, passant per Padrinyà amb una projecció de les pintures que hi hauria d'haver a l'absis i acabant aquí a la Pera amb un vermut. D'aquesta manera la gent va poder acabar de resoldre dubtes que li haguessin quedat al llarg del trajecte i sobretot va poder compartir experiències amb els locals que completaven una mica l'explicació que ens havia anat fent el guia. Va anar molt i molt bé i va ser molt i molt enriquidor, per tant, tots molt contents.
Doncs amb l'escola hem anat al Museu d'Art de Girona a veure les pintures de Pedrinyà i també vam anar a l'església de Pedrinyà, que no hi són les pintures, i nosaltres fem amb tota l'escola una obra de teatre basada en les pintures de Pedrinyà perquè ens van agradar molt. I a mi m'agrada molt fer les obres de teatre del col·le. I aquesta m'ha semblat una bona idea, fer-la basada en les pintures de Pedrinyà. Ens va semblar interessant participar en el projecte perquè permet que els nostres alumnes coneguin més el municipi i el seu patrimoni a través de treball de molts diversos àmbits, des de la plàstica, la llengua, el medi social, i vincular-ho amb un projecte que portem a terme cada any a l'escola en el teatre. Hem pogut construir una obra en relació a això i fer que tots els alumnes de l'escola participin amb la preparació d'aquesta obra, tot treballant i coneguent les pintures de Pedrinyà. Se'm convida a participar en aquest projecte de Museus del Territori per fer el tancament, per portar una mirada més contemporània, més oberta al retaule, al patrimoni, que seria el retaule de Pedrinyà, en aquest cas. Llavors, el que jo he aportat és una instal·lació interactiva que permet imaginar què és el que podia haver-hi abans de que hi hagués hagut el retaule i què és el que pot haver-hi després. Igual com el retaule va estar descobert sota guix, doncs imaginar que igual abans del guix que van posar sobre el retaule original hi havia altres pintures o imaginar que n'hi poden haver-hi d'altres. El nom de la instal·lació es diu 3325, que són el número de possibilitats pictòriques que dona la instal·lació, és a dir, diferents moments en el temps, del passat, del present o del futur que pot tenir aquesta proposta. Ha estat un plaer, com a mediadora artística, poder acompanyar a tota una població, a petits, a grans, a joves, i veure com de mica en mica s'han anat implicant en el projecte. Un projecte que es basa en unes figures i unes pintures estàtiques, romàniques, i el que han fet és que han recobrat vida a través de tota la iniciativa i de l'impuls de la població. Una vegada més veiem que l'art crea comunitat i lligams que perduren en el temps.